Hola a tothom. Avui anem a veure com podem fer un marc d'un color al voltant d'una fotografia d'un color estàndard. D'acord? Bé, aquí tenim una fotografia. El que hem de fer és, doncs, seleccionem, mirem que estigui tota ben seleccionada, tot seleccionat, d'acord? I després fem seleccionar només la vora perquè això ens ajudi a fer el marc. Vale? Donem l'amplada de la vora, si aquest valor ja ens va bé, si no el podem canviar per aquí. I ara el que tenim seleccionat és aquest marc. D'acord? Jo vindré, m'he agafat un color, aquest color ja mateix ja em va bé, perdoneu, i per tant jo quan pinti aquí el que es pintarà és només la vora, que és on hi ha la selecció. Vale? Si volguéssim fer algun efecte una miqueta de 3D o alguna llum, doncs ho podem fer amb l'eina de ferro roent, com hem vist altres vegades. Esvaeix, aclariríem, per exemple, per aquí, doncs hi donaríem certes llums, no? Una miqueta passada tot. I amb l'eina, l'opció crema, doncs l'altra banda enfosquiríem, no? Enfosquir així, una miqueta passada a tota aquesta banda d'aquí, vale? Perquè quedi aquesta banda com més fosca, ja que la llum està aquí. D'acord? Seleccionem tot una altra vegada i ja tenim la foto amb el marc fet. Si volem insertar algun altre element, com per exemple aquest, que volguéssim fer una mena de collage en què hi haguéssim més fotografies, doncs res, senzillament venim aquí, selecciona tot, còpia, venim aquí, edita, enganxa com a capa nova, i aquí tindríem la capa nova posada que nosaltres podríem doncs, moure, col·locar on volguéssim, i podríem anar afegint més fotografies per aquí, o si ens calgués reajustar la mida, doncs res, podríem, amb l'eina escalímetre, seleccionaríem i reajustaríem la mida que necessitéssim. D'acord? I ja tindríem, doncs, aquest aquí. Quan fem un reajust de la mida, si ens queda així com a eina flotant, recordeu que l'única cosa que s'ha de fer és ancorar la capa i ja ens queda enganxat amb aquesta capa. Vale? Com que tenim això, i aquesta doncs, la podem moure i recol·locar allà on necessitem. I això és tot.